Doncs res, avui fem un taller de canalla, obert a tothom, a tots els nens de la ciutat que vulguin, no? Provar què és això d'enfeixar-se i fer una mica, tastar una mica el fet casteller. I bueno, també és un espai, diguem-ne, on ens podem trobar una mica a la colla. Nosaltres ara mateix la nostra activitat regular és molt reduïda, no podem assajar tota la colla junts i bueno, una mica poder fer alguna cosa, perquè és la nostra festa major, tot i que és un moment per nosaltres molt trist, no? I perquè bueno, ara, a tres anys, no? Qualsevol any, excepte l'any passat, haguéssim estat a la plaça Sant Roc a preparar-nos per l'actuació més important de l'any. No? Bueno, han fet, els nens han fet una pinya i han pujat cap amunt. I bueno, ho han fet bastant bé. S'han fixat bastant amb tot. No es distreuen i ho fan molt bé. Estic molt contenta d'estar en els abelluts. Me'ls estimo moltíssim, però molt, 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 perquè inclús quan estic trista els miro que em truquin o que parlem amb ell i m'animen molt. Teta, no, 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 no,